paga els plats trencats? Jo faré vaga per aquells que no poden fer-la. Jo faré vaga per defensar els meus drets dels meus fills, els dels meus nets, el de la gent que estimo. Fes vaga. Perquè no em penso jubilar als 67 anys, faré vaga. Yo estoy hasta los cojones de que nos pisen. Jo faig vaga perquè els bancs ens han donat 351.000 milions per arreglar els seus problemes. I resulta que nosaltres, els treballadors, i a mi en particular, em roben els meus drets. Em tallen tot el que han aconseguit fins ara els meus avis i tots. No pot ser. Jo faig vaga perquè no hi ha dret. Va, fot-li canya. Perquè estic fins als ovaris dels contractes precaris. No volem ser precaris tota la vida. Per això faré vaga el dia 29. La meva dignitat, la dignitat dels treballadores i treballadors està en perill. Per tant, no seré jo qui es rendeixi. Tots som iguals, només hi ha una classe treballadora. Per això faré vaga. Jo el dia 29 faré vaga perquè vull un país més just, més lliure i més democràtic. Gràcies. El dia 29 de setembre jo faré vaga perquè no guanyin els de sempre. Jo faré vaga pels meus avis, perquè ells van lluitar per alguna cosa, per deixar-me un món millor a mi, i jo vull deixar un món millor als que queden. Per això faré vaga. Per això faré vaga. Sembla bé? الإخوان تغزيو من هان 29 نجي الإضراب عام وريجن ويخدم يجن الرسالة ذي سنوبخ إنا ذنغي تزان الحقوق الناق. Jo faré vaga perquè no ens prengui la negociació col·lectiva. Que per què vull fer vaga general? Que us penseu que vull arribar als anys 70, jo? Fins a puta! Jo faré vaga perquè sempre ens toca rebre els mateixos, els treballadors. Nosotros los pensionistas también estaremos en la manifestación del día 29. Nos han bajado las pensiones, con lo cual cada día estamos en peor situación. Ja n'hi ha prou de retallades socials. Així no sortirem de la crisi. Per això faré vaga. Yo haré huelga general para que no me la metan doblar. La llibertat és veure a l'albada un matí de vaga general. No m'ho penso perdre. Plats trencats no els pagarem sempre els mateixos. El dia 29 fem vaga.